Avui, en la secció de Benitxarem, presentarem les colilles, els contenidors, el sabaco, el reciclatge i els papers com aquests, que està molt mal tirar-los a terra. ¿Tú reciclas? Sí, yo reciclo. Claro, Sí, claro que reciclamos. claro. ¿Yo? Yo siempre reciclo. Sí, me tenían que reciclar para volverme joven. Molt bé, jo també ho faig. ¿Qué contenedor es de cada cosa? Color amarillo es de vidrio. El azul es el del cartón. Y el gris para la materia orgánica. Què li pareix de les caques que fan els gossos i les tiren en terra? Una porqueria, jo tinc gos, I vostè va en la bolseta a replegar les caques? Bolsetes, no te vaig enganyar, mira. ¿Tú qué penses de les colilles que hi ha... Això que la gent no té consciència, perquè si la gent tractara el carrer com a sa casa, veuria que això és de mala educació tirar la punteta de cigarreta en terra. Yo es que ya no fumo, he decidido que es malísimo lo de fumar. Eso está muy mal hecho. ¿Tú el tabaco on el tires? Les colilles. On siga. Pero muy mal, muy mal, muy mal. ¿Tú sabes que això no se té que fer? Sí, ho sé, però tampoco n'hi ha unos cenicers especialitzats per a apagar-lo, això. Cualquier papelera, home. O a la alcantarilla, també. Pues está muy sucio porque no vienen a limpiarlo. O sea, no porque seamos unos guarros en el barrio. ¿Y tú coneixes la campanya Benimaclet.net? No la conec, me la podeu explicar, per favor? Es tracta d'això de... De conscienciar una miqueta la gent per tal que tingui una miqueta més de cura a l'hora de tractar bé correctament el carrer, no? Veritat? Bueno, hasta així hem arribat. Adeu!